mitjançant l'acumulació de calor, el metall es transforma al seu estat líquid. Està format per una càpsula cilíndrica d'acer recoberta de rajoles refractàries resistents a les altes temperatures. El forn es carrega per la part superior amb cables alternes de metall, carbó de coure i pedra calcària. A través d'una llum exaltada i l'antiga fàbrica de maquinària agrícola Trepat de Tàrrega, fundada l'any 1912, fou la materialització d'un somni de Trepat, del seu fundador, de cara a millorar les condicions de vida dels pagesos tant de Catalunya com d'Espanya al segle XX. Aquesta empresa fou un dels protagonistes de la mecanització del camp català i espanyol en el segle passat. Avui dia és un equipament únic que ens serveix per explicar des d'una història local una història més general. Van ser un total de 839 treballadors, dels quals només 3 van ser dones. El que no va saber mai el senyor Trepat és que quasi 100 anys després de començar la seva activitat i després de 2 llargs anys d'obres serien 3 dones les que inaugurarien aquest museu agrícola. L'alcaldessa de Tàrrega i vicepresidenta de la Diputació de Lleida, la vicepresidenta del govern de la Generalitat i jo mateixa, la subdelegada del govern a Lleida. La veritat és que és un orgull per a mi com a dona participar en actes com aquest en els que es fica de manifest que les dones dia a dia anem ocupant llocs de responsabilitat que contribueixin a una societat més justa i igualitària entre homes i dones. L'esdeveniment que avui celebrem figurarà com un dia memorable en la història de la nostra ciutat. Es materialitza en la inauguració d'aquest Museu de Maquinària Agrícola cal Trepat, en l'obertura de les 5 primeres naus, d'un complex extens que reconverteix aquesta antiga indústria de maquinària agrícola en el seu moment puntera a nivell estatal i és l'única empresa de fabricació de maquinària agrícola de la seva època que es conserva a l'estat espanyol i molt probablement dins d'Europa. Aquest somni de tornar a posar en marxa aquest projecte. Permetran que en nom del govern de Catalunya primer comenci felicitant l'Ajuntament de Tàrrega, però no únicament a l'Ajuntament, sinó a totes les persones que han fet possible, em deixava el director abans en les salutacions, director del museu, a totes les persones que han fet possible fer aquest somni una realitat. Avui Tàrrega i Catalunya escriu una nova pàgina de la història, perquè de fet la nostra història l'escrivim dia a dia i és bo recordar i és bo tornar a donar visibilitats a totes aquelles accions i especialment institucions com cal Trepat, que realment han forjat tota una era i han marcat en la història de tot un poble, jo m'atreviria a dir quasi de tot un país,